Cisco, agafa'm dels collons que rellisco. Viva México, lindo y querido y corrupto. Are you one joy? Yeah, I am man. you need something? Em sembla que sóc el teu net. Oh! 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 de Don Ramón Gro. Ruega que en su memoria hagan un donativo a la institución que más represente el espíritu del generalísimo Franco, que libró España de las garras de los rojos, judíos y separatistas. El nostre estimat director Ventura Pons estrena una nova pel·lícula, Oh, quina joia, una comèdia, eh, la que... Comèdia, comèdia. Comèdia, comèdia de les zones, no? <laughs> Sí. Tenies ganes de... o oh, va, va sorgir així el fet de dir, va, ara farem una pel·lícula per riure, passar una bona estona, però també Home, tocar... Home, sempre no? tinc ganes de fer ciners, eh, la meva vida és els ciners i el cine és la vida, no? He fet trames, he fet comèdies, he fet això, sempre amb molta passió però hi ha moments que t'agrada de fer comèdia i t'agrada de fer drama i ja està, i aquesta vegada comèdia, comèdia, comèdia posa'ns tu, fes-nos cinc cèntims de oh quina joia bueno de, doncs és, una pel·lícula sobre els 70 és una comèdia de fet de sobre tot el que hem viscut durant 70 anys en aquest país no? perquè és la retrobada d'un noi que no té feina amb la seva àvia que es pensava que era morta i que li explica el país i l'ofici i el cinema a Hollywood. L'hem rodada entre Valls, Barcelona i Los Angeles. Presences tu més o menys els personatges, els actors amb els que has volgut comptar, el perquè raó. sé que hi ha un bon repartiment i molt, molt maco, molt xulo. Bueno, la Teresa Gimpera, que és, ha fet 150 pel·lícules, la primera comèdia que fa, està esplèndida. El, eh, ella és la coprotagonista, amb el Ricard, que és de Valls, que també és un actor molt bo, que també s'està buscant feina, i aleshores hi ha l'avi, el Fatge, que és el genial, genial, Josep Maria Pou hi ha la veïna a veure, hi ha la directora de càsting a Barcelona és l'Amparo Moreno i el de, i el de Los Angeles és el Pedrito Ruiz que és la bomba eh, d'això després, bé, que no em deixi ningú amb la Montserrat Carulla la Mini Marx eh, i el Joan Pere Déu-n'hi-do, no? Quina colla, No, i, i, no, i tots molt bons. Com molt bons actors uh -huh. Quin creus tu que és el, el missatge de, de la pel·lícula, el que ens arriba? Jo per cert, quan l'he vista, que m'he acabat de veure ara amb un grup de periodistes, he pensat quin homenatge al cine d'abans el cine ben fet, aquell cine clàssic que ha enamorat a tantes generacions eh? També, eh, i tant, també uh -huh. i al teatre també uh -huh. però també és la història del país uh -huh. que és la que li explica el, el net a l'àvia quan es troben per casualitat es troben i eh, només quatre dies, eh? Ja saben? Perquè li regalen un vinyet un amic eh? i no s'ho creu que té una àvia i la troba recitant Shakespeare. sí, i aleshores l'àvia li explica el... Es, estan parlant de la feina i, i ell li està parlant del país. I aleshores és la història d'una comèdia sobre tot el que hem viscut durant 70 anys i la gent riu molt. Eh, com sempre... Malgrat no que la situació estigui de plorar, eh, riem molt. Riem molt, no? Ens agrada més riure que plorar. Això és cert. Treballes molt bé amb, amb el personatge de la Teresa Gimpera, li treus molt de suc a la Gimpera, no? Amb, Tots amb... s'ofereixen... A veure, el responsable de la pel·lícula sóc jo. Això li vaig sentir amb el Donald Sutherland una vegada. El responsable dels papers són els actors òbviament és els sasquet, per això són els que donen la cara per, per les teves idees. I fereu que ho fan molt bé tots els que no han emmenat. I mira, fins i tot les extres, les que fan les mulates, estan genials. Quan ploren allà, et fas un tip de riure. I el... I, i... Per què he fet al final amb banderetes? Per explicar que cap país i cap tothom. El venezolano, les dues americanes, eh, eh, perdó, que a més la, magic, la cubana, totes les, les, les que fan de mulates, que totes parlen català, per cert, no parlen aquí, perquè i, mira, eh, és un luxe. Eh? quan es té un, una idea, una història que t'apassioni i que saps de què va, eh, pugueu poder comptar amb un repartiment així. Una pel·lícula que ja s'ha vist a alguns festivals de cinema, que ja ha agradat, que ja tens ha el crític... Ha entusiasmat. És que, a veure... Eh, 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 per exemple, bé, hem fet ara la setmana passada la primera a Bogotà, que li els hi ha regalat la pel·lícula, en el, que va ser la cloenda del Festival de Bogotà pel procés de pau. I van riure, que és el que necessiten perquè s'han equivocat fent aquest eh, referèndum, que no havien d'haver fet mai, si ja l'havien firmat. Portaven 52 anys buscant-lo i va ser els fer un referèndum. Ja l'han firmat, ja l'han firmat. Tot. Però la dreta sempre va votar, l'esquerra es confia i, sí i t'agradaria que també, però ja s'arreglarà. El que passa és que després refer les coses costa, però home, li hem donat el Premi Nobel de la Pau al president Santos, que va estar a veure la pel·lícula. La vista. Clar. I, I també ha rigut molt perquè es veu que va ser fantàstic. Jo no hi vaig poder anar a última hora perquè les tres últimes setmanes he tingut tres homenatges diferents. I vaig pensar, en el fons em van regalar una setmana de la meva vida, però no, és la primera pel·lícula que no ha estat al Premi Internacional. Però, bueno, escolta, mmm, la vida té de sorpreses, sorpreses té la vida. I com que el Ventura no para ja està amb altres projectes, ja està muntant noves pel·lícules i, de més, no, també és veritat No, ja n'he acabat una, però en tinc set més al cap. <laughs> Bé, és... Diuen, no, és ofici, ganes de fer les coses. Mm -hmm. i el millor servei que pots fer al teu país fer les coses ben fetes i mirar endavant. Una de les protagonistes d'aquesta nova pel·lícula d'aventura Ventura Pons és la Teresa Gimpera, que per fi Teresa has pogut fer una comèdia. Per fi, sí, sí. Però saps què passa? Que degut al meu físic sempre m'han vist d'una altra manera. Jo tinc molt sentit de l'humor i m'agrada molt la comèdia i m'agrada molt fer, fer, fer bromes, però no, no havia fet mai. I amb l'aventura va arribar l'ocasió que m'ho va proposar i li vaig dir una comèdia. I vam escriure el guió aquest. Bé, bueno, va escriure ell. A més de 150 pel·lícules i ara per fi arriba una comèdia que et situa com un personatge que està entre dos mons, no? entre, o, o tres vides diferents. Mm, sí, és clar, perquè és una mica... Eh, és, és, es pot dir l'única pel·lícula que he fet que és una mica biogràfica. Hi ha moltes coses que m'agradaria fer una enquesta, quan tothom l'hagi vist, quines coses veuen que són reals que m'han passat o les que són ficció, no? Perquè hi ha moltes coses que són real encara que no ho semblin i d'altres que són ficció que sembla que ho siguin però no. I, és clar jo estic dividida entre, entre el món de, del, de la postguerra que no explico l'argument perquè no han de veure la pel·lícula, el món de la postguerra, la, com em vaig a viure a Estats Units, a Hollywood i tota la meva vida allà que és 50 anys que visc allà, no? Que és una mica també la meva vida real, perquè he estat casada 50 anys, amb, bueno, casada no, però visquent 50 anys amb el Craig, que era californià. Per tant, és una mica tota una barreja de, de situacions que, bueno, que és la vida real. És, per tant, una pel·lícula que arriba en un moment dolç de la teva vida on fas allò la vista enrere i recordes i recordes mil anècdotes eh, eh, boniques que t'has regalat al cinema. El món del cinema, del teatre, de la moda, d'aquesta mm. vida que per casualitat es va creuar sí, pel el teu camí. Eh? Veritat, és ben bé, és que tot, tot el que he fet a la vida ha sigut per casualitat. Jo sempre he dit que als 16 anys vaig dir que no em posaria mai talons ni em maquillaria. Saps aquelles coses que es diuen a 16 anys? Allò a muntanya, xiruca, i, i, de sobte, fixa't en què em vaig convertir, no? Maquilladíssima, maniquí, vull dir... O sigui que això mai més es pot dir d'això no ho faràs perquè no ho saps. I evidentment la meva vida és molt rica, molt rica en moltes situacions, amb molts records, mol... però no tinc cap nostàlgia, saps? no sóc gens nostàlgica. Jo crec que he pres sempre la feina meva com una feina, no, no com un... No com... O sigui, jo ara veient, per exemple, les fotografies de, de quan era maniquí o de quan era molt jove, realment crec que sí que era molt guapa, però no ho, no, no ho veia en aquell moment. Tenia tanta feina que ni, ni m'hi fixava. No? I ara me n'adono que sí. Però no m'he deixat mai portar per això. Vull dir, crec que he tingut èxit pues, perquè físicament puc donar anglesa, francesa, a l'època de les coproduccions, clar, feia de tot, no? Menys d'Andalus, de, de Andalusia, això no. D'Espanyola pura i dura, no? D'Espanyola del Terruño, no. El cert és que el Ventura Pons per primera vegada eh, es fixa amb tu, xerreu, trobeu una pel·lícula, un personatge, una història que, mm. que arribi a la gent. Eh, jo trobo també que és un homenatge al cinema, això que heu fet. Oi oh, tant, sí, perquè, perquè hi entra molt al món del cinema, vull dir, l'argument és la lluita per als actors la lluita per, per fer allò que realment t'agrada, sigui aquí, sigui a Amèrica, sigui a Finlàndia, no? I llavors és fer un homenatge al cinema, a més es parla molt de directors importants, es parla molt de, de, de teatre, de coses que realment doncs, la persona que intervé, que és coprotagonista, ell també doncs, en parla molt d'això. A més, hi ha altres actors que no estem gaire acostumats a veure'ls fent cinema, com el Pedro Ruiz, eh, com el Joan Pere, és a dir, tota una sèrie de, de coprotagonistes que fan que, que allò sigui com un pastís amb, amb la inda final. Sí, i la Montserrat Carulla també fa un personatge, un personatge petit, però molt maco, molt maco, l'Emparo Moreno. Sí, sí, té el, el Ventura té la, la sort que sap trobar els personatges per fer, els, encara que siguin papers curts, però un personatge determinat, perquè el que fa de marit meu, no em diguis, el, el Pou és és, és... és que el físic que té ja fa por. Eh? I bueno, vull dir, és, és, hi ha entre molta gent molt important dins de la pel·lícula. Com és el Ventura Pons com a director? És molt treballador, molt treballador i molt ell sap molt bé el que vol. I, de, i després el Ventura el que fa és, és molt ràpid. Jo un dia li deia, és clar perquè el problema d'aquesta pel·lícula que faig jo, que he hagut d'estudiar molt, esclar, parlo molt, parlo molt, i d això t'ho has d'aprendre. I i llavors un dia li deia escolta, me'n surto molt barata, eh? perquè són dos tomes i ja està, clar, perquè hi ha vegades que has de repetir, repetir, repetir o sigui que realment doncs, treballar amb ell ha sigut un plaer, un plaer perquè és molt treballador i molt ràpid el fet és que han acabat un altre i han cap un altre, vull dir que no para, no para no? Hi ha algunes escenes de la pel·lícula on surts tu, principalment que eh, em recordaven aquells plànols antics d'aquelles pel·lícules dels anys 50 no? aquells cotxes, ah, sí. oi que sí? Aquelles sí. escenes on l'important és la conversa Esclar. i està rodat molt recordant aquell Hollywood d'Auran. No, esclar, no, és, a més, esclar, és que jo vaig viure els 50 anys que vaig viure a Hollywood, era l'època d'Aurada de, de, del cinema, no? Vull dir, i moltes personatges que surten els he conegut de veritat i els que no han sortit perquè no hi ha hagut prou espai. Però, esclar, és que Hollywood és un altre món, és un món, per mi, jo m'hi trobava molt, bueno, Hollywood, Hollywood no, jo, el meu marit era de Laguna Beach, que és un lloc fantàstic, una platja, un poble, bé, un poble, per ell és un poble, però per nosaltres és... Però, esclar, tinc... m'he trobat sempre molt bé, m'hi entenc molt bé i, i ara, bueno, doncs no sé amb aquest president nou què passarà, però ja ho veurem. Has disfrutat molt del rodatge de la pel·lícula, de cada petit moment? Sí, i el que passa que dir disfrutar quan treballes no, no acabes de disfrutar mai, eh? perquè sempre, i a més quan veus la pel·lícula el problema és que dius això hauria fet diferent, això hauria fet diferent i, i, i no t'acabes mai d'agradar, Per això passa a tots els actors, el dia de l'estena sues d'angúnia, no? Però dius, ai, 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 o sigui que, que és una feina, una feina, vull dir, disfrutar quan l'has acabat sí que et quedes ja relaxat. Doncs, doncs podem dir que els que ja hem vist la pel·lícula hem pogut riure amb la Teresa Gimpera fent comèdia, clar que sí. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, un petó fort. Ricard Ferrer és un dels protagonistes d'aquesta comèdia, aquesta nova comèdia de l'Aventura Pons. I imagino que vosaltres, l'equip, eh, indispensable que us ho passeu bé mentre feu comèdia, no? Sí, sí, sí. sí. Mira, sempre comentem amb la Teresa que hem tingut la gran sort de que hi ha hagut una connexió especial perquè jo crec que això després traspassa la pantalla i l'espectador ho veu, no? Quan dos actors es porten bé en un rodatge i s'entenen i, i fan migues, si se'n pot dir així, després això traspassa i l'espectador ho gaudeix d'aquesta manera, no? Més el, el procés que fem en la història, clar, són un net i un なるほど。 teòricament no es coneixen i s'han d'anar a conèixer a mesura que avança la història, no? el rodatge. I clar, nosaltres va ser una mica també el factor, perquè amb la Teresa no ens coneixíem, ens vam anar coneixent, assajant, però llavors la nostra feina era fer el contrari, fer veure que no ens coneixíem i que ens coneixíem davant de la càmera. No? I va ser, va, ser, va ser molt interessant el procés. També imagino molt interessant el fet de confrontar dues generacions d'actors, que un treballa d'una manera, que Total. la, la Teresa i d'una altra època, d'una altra manera de fer cine. No? Total, jo crec que és molt bonic aquesta pel·lícula poder parlar de les dues generacions. En el cas del Berenguer, el meu personatge, trobo que és molt bonic plasmar davant del públic no? que pugui veure la realitat de la joventut del, del nostre dia. En aquest cas està enfocat en un actor no? que ha estat treballant amb tota la seva energia i totes les seves forces per poder viure, no sobreviure tan sols, sinó viure d'això, però clar, estem en un país on hi ha molt, molt, molt talent, però el, la realitat laboral és, és escassa, és minsa i malauradament clar, hi ha molta gent que malgrat lluitar molts anys i amb tots els seus esforços, les seves energies, gastar els diners estudiant, després no es garantia d'èxit no? i poder plasmar això crec que és molt interessant i que l'espectador ho vegi i pugui reflexionar, doncs crec que és necessari fins i tot. No? De moment en el teu cas com a la teva feina d'actor va funcionant si més no en Ventura Pons, que sí. torna a comptar amb tu una altra vegada per sí. una pel·lícula, com és treballar amb ell? Mira, treballar amb ell és, és fantàstic més que rei al Ventura l'admiro moltíssim perquè té una energia té una estima cap al que fa, és a dir, ell realment és una persona que, quan, si algú mai et pregunta què és el cinema, jo diria Ventura Pons, perquè bueno, és la seva vida, no? és entusiasta, és com un nen que juga constantment i això, clar, és molt enriquidor per tota la gent que l'envolta, perquè poder treballar des d'aquest punt de vista és, és molt divertit i també no sé com dir-ho, molt intens, no? perquè ell s'estima molt una sèrie de coses, no? el país, la llengua, el cinema, i tot això t'ho transmet i tu ho has d'intentar transmetre, no? has d'intentar transmetre la seva idea amb el teu personatge, i no és fàcil, però a vegades molt enriquidor, Ventura Pons és cinema. Sí, cinema. Sí, sí, La gent jove de la teva edat que estarà o que anirà al cinema a veure aquesta pel·lícula, quin creus tu que serà el missatge o, o, o el que s'emportaran cap a casa? El missatge és una mena de història de, de superació, jo crec que pot ser amarg el que s'explica perquè és una realitat i no tots ens agrada parlar de les realitats quan les coses no van bé, però sempre com que és d'un punt de vista molt alegre, no? amb esperança, jo crec que la gent dirà, doncs, si sortissin del cine dient tinc ganes de continuar lluitant per això que estimo que és el que fa el Berenguer, ell té un cop de sort a més hi ha una història d'amor en aquest cas amb l'àvia, no? que retroba una àvia que havia perdut o que es pensava que no tenia i això és el, el, centre no? però si pensem una mica més no? una mica més global, pensar que ell ha lluitat i no ha deixat de lluitar contra corrent perquè la seva família, el seu avi, tampoc li posa fàcil per fer allò que ell estima no? el que és la seva passió, que és ser actor en aquest cas, però ho podem expandir a tota la mena d'oficis d'avui en dia, i amb la nostra generació en concret, i puguin dir, doncs jo lluitaré fins al final per fer el que m'agrada, no? per intentar dur a terme aquest somni, si se'n pot dir així, que no rendeixi la gent jove, que hi ha molt camí per fer i és una carrera de fons, sobretot en l'art.